estarem assegudes, estarem acompanyades i mostrarem una resistència pacífica. No tenim cap intenció de que ens registrin al local, com us podeu imaginar. No volem i no ens agrada que les forces i cossos de seguretat i l'estat repressor entri dins del local de la CUP, com us podeu imaginar. Però el que encara volem menys és que us facin mal a qualsevol de vosaltres. Per tant, resistència pacífica, assegudes, amb el que ens distingeix, que els carrers són nostres, que volem votar, que no ens fan cap por i intentem no caure en cap de les provocacions, malgrat entenem que en moments així és difícil. Els carrers seran sempre nostres! Calma, hi ha moltíssima policia infiltrada. Moltíssima policia infiltrada que intentarà que això sigui una batalla. Nosaltres, com sempre, amb el puny alçat, amb un somriure perquè guanyarem i perquè hi posem tot el que tenim, que és el cos i el cor que porta, el món que portem al cor. Gràcies. Hello, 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 hello.